Aquesta setmana han començat les obres d'arranjament de diversos carrers al municipi d'Ascó, en base a un estudi sobre la xarxa de clavegueram que va determinar punts on hi calia una intervenció important. S'han anat prioritzant les actuacions. Una d'aquestes és sobre 3 carrers del casc antic i que ja s'hi ha començat a treballar. A veure, esta obra el que inclou és el carrer Preno, el carrer Esquerra, la costa de Pere Pau, un tram del carrer de la Font que va quedar pendent d'executar-se quan se va fer tot el tram baix del carrer de la Font, i també la restauració del Perge de les Portetes. Llavors, estos carrers ja feia molts anys que estaven en bastant mal estat. Teníem bastantes queixes de veïns de que tenien humitats a les parts baixes de les cases, i era una obra que corria bastanta urgència de fer. Ara mateix s'estan fent els provisionals d'obra. A partir de dilluns ja començarà l'obra, més l'obra civil, de començar a aixecar carrers. Se començarà primer que tot pel carrer Preno. Realment el que es farà primer és a la zona del carrer Esquerra, damunt mateix de lo que és l'escorxador. Allí s'ha de fer la nova xarxa de clavegueram i de pluvial per després poder canalitzar bé tot el carrer Preno. Llavors això es farà el carrer Preno, posteriorment la costa de Pere Pau, i després ja es passarà al carrer Esquerra. I pel final ja quedarà la restauració del Perge de les Portetes i d'aquí del carrer de la Font. També a la mateixa zona començaran en breu les obres de millora i adequació. Parlem de l'accés sud a la població. També s'inicien esta setmana vinent les obres de l'accés sud, o sigui, és una zona de terreny que hi ha a la part de baix de tot del carrer de la Font, com si diguéssim pujant pel carrer de la Font a mà dreta, que allí fem una zona d'aparcament, ajardinament de tot aquell talús que hi ha, que per davall hi ha l'antiga carretera. I a més també s'habilitarà una zona per a la parada del bus escolar en una marquesina per a que la gent, sobretot els xavals que han d'anar a l'institut, se puguin resguardar a l'hivern o a l'estiu, si fa molt sol també. D'altra banda, també han començat les obres de millora al carrer Colomer, que arrossegava problemes a la part alta d'aquesta via. Durant els treballs, la circulació hi quedarà restringida. Sí, este és un carrer que ha tingut moltes intervencions, té unes patologies bastant complicades, se sol afonar. Llavors el que fem és intervindre al carrer Colomer la part de dalt de tot, el que són les dues curves de dalt, que és on s'afonava i afectava també el propi moviment del terreny, afectava a totes les vivendes del costat. Llavors el que se fa és intentar baixar al màxim que es pot la caixa del carrer. Se ficarà unes pedres per intentar evitar que se continuï afonant este carrer, i després damunt s'acabarà de fer la caixa i quedarà una altra vegada, se farà la pavimentació. Aprofitarem també per canviar algun dels serveis que ara mateix estan en mal estat, i sobretot, per exemple, les tuberies de fibrociment de l'aigua potable, que intentem anar fent tots els carrers que tenen aquest tipus de tuberia, perquè són les que més generen més rebentons i per tant després generen problemàtiques a les cases del carrer. Els terminis d'execució en el cas de carrer Preno i Esquerra serà de 8 mesos, o sigui, ens plantarem a passar l'estiu que pugui estar acabat. En el cas de l'accés sud té un termini d'uns 4 mesos i per tant esperem que abans de l'estiu també ja estigui acabat, i en el cas del carrer Colomer té un termini d'execució de 2 mesos, per tant esperem que vagi relativament ràpid. Sí que és veritat que aquest carrer, al tindre aquestes patologies, potser ens requerirà de fer alguna modificació del projecte i pot endarrerir l'obra, però aquest és el termini que havíem estipulat inicialment i per tant esperem que en un parell de mesos estigui acabat. Els treballs compten amb marges superiors als 4 mesos d'execució segons els carrers. La nostra intenció és, sobretot en vista a l'horitzó 2030, de poder haver arreglat tots els carrers del casc antic, perquè al final també són els que corrien més pressa
Aquest any també hem d'iniciar l'execució de lo que seria la fase 1 i 2 del carrer Figuereta, que és un projecte doncs, que no només afecta al carrer Figuereta, sinó que és carrer Figuereta, carrer del Sac, Baixada Castell, carrer Esquerrera, de l'Esquerrer, o sigui, hi ha tot un projecte de 3 fases bastant gran, que en aquest cas iniciarem durant aquest any el que serien la fase 1 i fase 2. I la intenció és anar continuant. En aquesta part d'aquí, el que ens quedaria següent seria també el que és la plaça del Batxiquer, que també està sol·licitada la subvenció dintre del PAM. I després, enguany també, i també aviat s'iniciaran les obres del carrer Roijà, que és on vam intervindre en les pluvials. Allí també ens va sortir molt fang a l'hora d'excavar. Vam tindre que fer més intervenció de la que se creia inicialment, i llavors el que hem decidit ha sigut doncs, executar tot el carrer, i també seran fases que anirem fent de cara a propers anys d'anar renovant tota la zona de la Rambla, també tots aquells carrers que ara mateix són de formigó, que es van fer doncs, durant els anys finals dels 80, que es va fer tota aquella part d'Eixample, doncs també ara aquells carrers estan bastant malmesos i s'han d'anar arreglant. Des de l'Ajuntament la intenció és millorar l'entramat viari municipal, prioritzant els carrers que presentin més patologies estructurals. De cara al 2022 també es pressupostarà l'arranjament del carrer Estudi i altres amb intervencions puntuals com el carrer Castell.